Volem explicar una mica doncs, tots els actes, tot el que hem previst per aquesta Fira de Sant Lluc. Se'ns va demanar que des del comerç intentéssim doncs, fer alguna cosa per dinamitzar aquest dia. No és una fira que s'ha de tenir en compte, que és una fira molt antiga, és una fira doncs, del 1314. Jo penso que aquests moments que tothom està inventant fires, doncs és molt important que els que tenim una fira tan i tan antiga que la potenciem i que la cuidem. Aleshores, per aquest diumenge, doncs, era un diumenge que es va demanar que hi hagués permís d'obertura, vol dir que és un dia que tot el comerç pot obrir, i aleshores vol dir que el comerç en general, tothom que vulgui, pot obrir durant tot el dia, no? Perquè hi ha permís d'obertura. Nosaltres, des de l'associació, hem promogut una sèrie d'actes per fer aquest dia. Ens sembla que, siguin Sant Lluc i siguin fira, doncs valia la pena doncs, fer fira a Olot, que el comerç d'Olot faci fira. Les botigues associades se'ls ha demanat i tothom sembla bé que facin alguna promoció, que facin actes o un detall especial, com pot ser un producte en promoció, pot ser doncs, una oferta especial doncs, per activar les vendes. Les botigues associades, a més, moltes tindran una paradeta fora, que això veurà que vol dir que elles també serà la seva manera de fer la fira, no? Llavors s'han programat, a més, una altra sèrie d'actes per aquests dies. Tot vindrà envoltant, lògicament, doncs, promocionar una mica la ciutat, en fer actes doncs, que, lògicament, la gent s'hi trobi que gusta la ciutat, i bé, i de passo, lògicament, com a comerciants, intentar de vendre el nostre producte, que és per nosaltres el més interessant, no? Com ha dit la Mercè, doncs, aquest any hem volgut donar un caire diferent a aquesta fira, tenim moltes ganes de promocionar-la, que no és una fira tampoc coneguda a nivell de tot Catalunya, sí que nosaltres volem donar a entendre doncs, que els nostres comerços estan oberts i, lògicament, doncs, amb aquestes promocions doncs, intentarem de que la gent se sentin satisfets. Com comentava ella, hi ha una sèrie d'activitats que farem, a part dels, lògicament, els que ha programat l'Ajuntament d'Olot. Nosaltres hem tenit la idea de fer una minigranja, que lògicament és activitat relacionada amb la Fira de Sant Lluc, doncs una minigranja a la plaça del mig, o sigui, hi haurà uns animals, lògicament, doncs, que seran molt petits, però bueno, més aviat doncs, volem crear doncs, una sèrie d'atractiu doncs, a la ciutat amb aquesta minigranja. No? També, lògicament, això va relacionat amb la Fira Ramadera, doncs, que tindrà doncs, la seva vessant, doncs, que ja es fa normalment el passeig de Sant Roc. Després, lògicament, tots els altres actes que ja s'han fet, nosaltres també, a part d'això, i les parades que ha comentat la Mercè, que hi havia doncs, davant de cada botiga de comerços associats, doncs jo crec que podem fer una miqueta doncs, de bomba aquí a Olot perquè la gent pugui trobar-s'hi bé. També, lògicament, hem convidat els comerciants associats de poder fer una exposició a partir d'aquests dies de fira, a partir del dia 18, doncs una exposició doncs, de quadres que se'ns ha cedit del pintor Clapera Maià, i bé, doncs això també serà un altre atractiu i volem relacionar, lògicament, la ciutat amb la fira del dibuix i el comerç també que estigui representat en aquesta fira. Farem un horari de festiu, normalment nosaltres fem... Sí. No és una cosa establerta perquè tothom farà més o menys, oscil·la mitja hora més aviat, però més aviat de 10 a 1 i mitja i de 5 a 8 més o menys serà doncs, el gran gruix de botigues. Desvinculant-nos una mica de la botiga al carrer, volem que crear doncs, una imatge d'unes paradetes molt maques que donguin un efecte de promoció. No serà una cosa que es veurà com la botiga al carrer tan plena i tan penjada no, de productes amb penjadors i tot això. Volem una cosa sobre una paradeta i a veure ja si ens surt bé i la gent ho veu clar. Cada comerç farà el que cregui. Ara queda molt clar que no és una botiga al carrer. El que sí que els comerços promocionaran un o dos productes i llavors a fora només es pot treure doncs, diem-ne les botigues associades amb una paradeta que ja se'ls facilita des de l'associació. Aquestes parades no han pogut ser totes iguales perquè no l'hem trobat, però hi haurà dos tipus diferents, uns que saben bé una paradeta i uns altres que potser doncs, serà una taula amb un parasol de colors gran, però vull dir que serà una cosa o l'altra, i vol dir no es pot treure res més al carrer que no sigui una d'aquestes dues coses, això es facilitarà a tots els associats, perquè de cap manera voldríem. Això és una experiència
que pensem doncs, que és bona per fer-la aquest dia, si això tothom i l'associat ho creu després que veu bé, es podria repetir per la fira de maig, no? Ja que Olot és fira, doncs els comerciants també podríem fer la nostra fira. I llavors seria això. Ara aquest any és un primer any, serà una experiència, jo penso que si això anés bé, es podria fer doncs, per ara, repeteixo, que pel primer de maig, que són els dos dies de fira Olot.